Us donem la benvinguda a l'àrea d'obstetrícia de Germans Trias. Aquest hospital materno-infantil és el centre públic de referència per a les dones que viuen al Barcelonès Nord i al Maresme. Si heu de ser pares, els professionals mèdics i les llevadores de Germans Trias us acompanyaran tant en el seguiment de l'embaràs com en l'atenció al part. Un cop l'atenció primària us hagi derivat al nostre hospital, fareu un primer contacte amb el personal mèdic i la llevadora. El dia de la vostra visita, cal que accediu a l'hospital per la porta de l'àrea maternal. És imprescindible que porteu la vostra targeta sanitària individual i la llibreta de control d'embaràs. Per fer un seguiment òptim de l'embaràs de risc, l'hospital compta amb un circuit complet tant de proves complementàries com de visites amb especialistes, ecografies, analítiques i monitorització maternofetal per tal de prevenir qualsevol alteració de salut de la mare i el futur nadó. Habitualment, es fa una visita de control a la dona mes a mes. A partir dels 8 mesos, es fa un control setmanal fins al moment del part. Si el vostre embaràs és de baix risc, és possible que el primer contacte amb l'hospital sigui a les 40 setmanes de gestació o fins i tot en el moment del part. Si teniu qualsevol dubte, podeu contactar amb la vostra llevadora trucant al telèfon 93 497 8480. En el transcurs de l'embaràs, és convenient que dissenyeu el vostre pla de naixement. Es tracta d'un document que recull les vostres preferències i expectatives en referència al naixement del vostre fill. També en aquest document podeu optar a fer la donació de sang del cordó umbilical. A casa, cal que prepareu el canestell amb tot allò que necessitareu quan neixi el vostre nadó. Per la mare, caldrà que porteu camisa de dormir de lactància, sabatilles, calces, sostenidors de lactància i neceser. Independentment de l'estació de l'any, necessitareu pel vostre nadó un casquet, manoples, mitjons i pantalons amb peus. També podeu portar, si voleu, un pitet. El primer que haureu de fer el dia del vostre part és anar al taulell d'admissions d'urgències maternal, on us faran la fitxa de visita. És imprescindible que porteu el vostre document d'identificació, la targeta sanitària individual, la llibreta de control d'embaràs i proves complementàries. Us recomanem que porteu també el vostre pla de naixement. I si sou donants de cordó, recordeu de portar el consentiment signat per a la llevadora que atengui el part. A continuació, passareu a un box d'obstetrícia, on el personal sanitari us farà una visita per valorar si esteu en procés de part. En tot moment podreu estar acompanyades de la persona que desitgeu. Si heu escollit una atenció convencional i ja esteu de part, prendreu una dutxa i tot seguit passareu al box de dilatació. És aquí on es farà el treball de part i, si és precís i voleu, us posarem l'anestèsia epidural. Quan hagueu dilatat, us passaran a la sala de parts. Si hagueu donat a llum al vostre nadó, romandreu a la sala d'observacions un parell d'hores. Després, ingressareu a la unitat d'hospitalització d'obstetrícia, situada a la quarta planta de maternal. Per afavorir el vincle amb el vostre nadó, estareu a la mateixa habitació durant tot l'ingrés. L'Hospital Germans Trias també disposa d'una sala d'atenció al part natural amb la seguretat que dona l'entorn d'un hospital del nivell. La sala de part natural
té diferents elements per millorar el benestar durant el part, com ara un espai únic de dilatació i part, banyera per afavorir la relaxació, pilotes i un sistema de tracció polivalent per afavorir la fase de dilatació. Cadira d'allatament que afavoreix el vincle mare-nadó després del part. Diferents cadires de parts i un llit de part articulat. Finalment, si el nadó o la mare requereixen una atenció especial, l'hospital disposa d'una unitat de neonatologia amb cures intermèdies i UCI materna i neonatal. L'hospital desitja que la vostra estada a Germans Trias sigui ben confortable.